Benvingudes a l'Hotel Cuques, un espectacle del December Quintet. Aquest espectacle és un espectacle que uneix la música, jazz en aquest cas, amb el món de les titelles. Som 5 músics que participem en aquest espectacle, tots toquem diferents instruments, podreu escoltar la bateria, el piano, els saxos, diferents saxos, clarinets i contrabaix. I nosaltres ens encarreguem també de manipular tots aquests insectes, que són els insectes que visiten l'hotel Cuques. Que és un hotel d'insectes on cada insecte ens ajuda a través d'una de les cançons que està relacionada amb aquell insecte a viatjar a través de tot aquest espectacle. Aquest espectacle està enfocat per als més petits de l'escola. I és un espectacle que us recomanem, heu de venir-lo a veure, perquè és una bona manera d'aproximar els més petits de la casa al jazz, aquesta música moderna que fem nosaltres, i per aproximar-los a aquests bitxos i a descobrir un món, jo crec que fantàstic.